D'altra banda, ni es pot reduir el deute, ni es pot reduir el dèficit, ni es pot fer res si no creixes. Vostè podrà reduir el dèficit si creix, perquè tenim dèficit, perquè hi ha recessió i no al revés. De manera, volem reduir el dèficit? Doncs hem de créixer. Volem reduir l'endeutament? Doncs hem de créixer. Perquè si no, no hi ha manera. Com li vol dir a una família que es queda al paro, que no cobra, que a més li baixen el sou, que torni el deute? Doncs que no els tornarà. Que la recepta fonamental, que és el que a mi em deixa estupefacte de l'actitud alemana i en general d'aquest dogmatisme centroeuropeu. Escolti, la prioritat és créixer.